Aquest pacte d'entesa es veu condicionat, es veu mediatitzat, si volen, es veu amenaçat per alguns factors, sobretot externs, que no són imputables al govern ni als partits que el conformen. Un és, evidentment, el mal finançament que a hores d'ara no ens permetria de complir amb el 100% dels objectius que figuren al pacte d'entesa. El segon és l'impacte sobrevingut de la crisi econòmica que fa que es redueixin els ingressos i que s'incrementin també les despeses, sobretot en el capítol social. I en tercer lloc també un fet, no diré sobrevingut perquè no és nou, però és evident que aquest govern ha rebut l'hostilitat, l'actitud molt refractària del govern espanyol, amb molt poques transferències i sobretot massa ingerències, com s'ha vist amb una qüestió fonamental capdalt com la gestió de les subvencions de l'IRPF. I hem estat avui treballant sobre un document que evidentment està encara en fase d'esborrany. Hi ha hagut successives redaccions al respecte, una part del qual no pas íntegra ni pas, podria dir, completa. Avui hem conegut a través d'un mitjà de comunicació, evidentment aquest és un document que estem treballant, i en qualsevol cas sí que m'agradaria dir que reiterem el nostre compromís amb aquest govern, que és l'únic que ara com ara és capaç d'afrontar la crisi econòmica, de fer front a les necessitats socials que hi ha plantejades i sobretot de negociar amb determinació i amb fermesa un nou model de finançament, però que alhora estan compromesos amb aquest govern, volem ser ambiciosos des del punt de vista nacional i sobretot exigents des del punt de vista social. I això no és pas un ultimàtum, això no és cap amenaça, en definitiva això és la voluntat d'Esquerra Republicana d'afrontar els reptes del futur amb valentia, de fer-ho amb coratge i no amagant-se, que això és el que en definitiva ha de fer el govern de Catalunya, no amagant-se com per exemple en aquest moment fa el govern del senyor Zapatero a Madrid en temes capdals com la futura negociació del model de finançament. Per tant, per fer front a això, un dels objectius era en aquest document fixar els objectius, les prioritats i també quantificar quines són les polítiques del govern que caldrà prioritzar en aquests pròxims 2 anys. Per tant, això és el que... No, una xifra no, perquè he dit que sobre això no hi ha cap novetat, perquè en definitiva ja hem dit que no és prudent ni encara menys expressar-ho per escrit en cap document ni intern ni de cap signe, manejar xifres, perquè això debilita en definitiva les posicions del govern de la Generalitat en la mesura que tu situes un horitzó, que aquest horitzó existeix i és tàcit si vostè vol, no? Però en la mesura que tu poses sobre un paper un objectiu i un horitzó econòmic, evidentment això a Madrid evidentment serveix com a objectiu militar per reduir les teves expectatives automàticament. Per tant, el govern de Catalunya no ho ha fet, el principal partit de l'oposició també en algun moment ha arribat a reconèixer que seria una temeritat començar a manejar xifres i nosaltres evidentment tampoc no ho fem i encara menys amb un document. Evidentment això, el finançament té data de caducitat i aquesta és una qüestió que evidentment fa que no estiguem del tot d'acord. Ara, en segon lloc, també hem dit que després d'haver ultrapassat, no sé si fins a 4 terminis del govern espanyol, d'haver incomplert sistemàticament tots els seus compromisos i no haver estat precisament Esquerra qui hagi situat cap d'aquests ultimàtums sobre la taula, el PSC ho va fer el conseller Saura, ho va fer en el seu dia el propi Zapatero, etc. Esquerra no ha estat qui ha posat cap ultimàtum. Què vull dir amb això? Vull dir que la prioritat és obtenir un bon model de finançament i no tant la data concreta. I ara no ens ve ni d'un dia ni de 2. Ara, evidentment, aquest tema no pot ser etern. No pot ser etern i, evidentment, la paciència no és il·limitada. Estem demanant que el president de la Generalitat, el conjunt del govern, sigui capaç d'explicar quines dificultats, quins obstacles tenim al davant i, per tant, no obrar amb aquesta extrema prudència que l'únic que fa és donar armes i ales al nostre adversari. Per tant, encara que pugui incomodar algú, encara que calgui desemmascarar l'actitud d'algú a Madrid, és igual, encara que suposi costos, evidentment, a l'opinió pública i al poble de Catalunya cal explicar-li exactament què és el que està passant. Per tant, des d'aquest punt de vista s'ha de poder dir doncs, que de moment no s'accepta l'ordinalitat, que no es garanteix la progressivitat del model, que no s'aporten els recursos necessaris i que no només pel que fa a l'arquitectura del model, sinó pel que fa als diners, encara estem molt lluny. Tot això és el que cal explicar i no necessàriament que ho hàgim de fer només nosaltres, sinó que per boca del govern també es pugui fer.